Hola, bon dia. Va bé, avui. Benvingudes i benvinguts a l'Escola d'Administració Pública. Avui fem la darrera sessió sobre la llei de la transparència per comandaments i us vull explicar doncs, que fins ara l'escola, des de l'any 2004, l'escola va començar a preparar una mica els alts càrrecs sobre el projecte de llei per debatre què se'ns venia a sobre. Llavors, aquestes jornades del 2014 van ser preparatòries de les que s'han fet aquest any també per als càrrecs. La llei de la transparència preveu un pla de formació sobre la pròpia llei i, per tant, l'escola està l'encarregada de fer aquest pla de formació que contempla tota una part que hem fet fins ara. Ahir vam fer l'última sessió pels alts càrrecs, amb una idea molt clara, hi ha una part de la llei dedicada a ells, hi ha unes responsabilitats importants i per tant això mereixia una atenció especial. A partir d'aquí hem fet, en aquests moments, en aquest pla, hem fet ja 4 sessions per comandaments de diferents nivells i hem fet al territori 5 sessions per tothom. Seguirem fent, com segueix el pla? Perquè veieu una mica què s'ha fet i què farem, teniu aquest espai. Veieu l'espai de la transparència de l'Escola d'Administració Pública. No sé si el coneixíeu, fixeu-vos. S'entra per aquí, a la home de la pàgina web de l'escola, teniu aquest enllaç. I en aquest espai de la transparència hem anat posant tot allò que l'escola va produint sobre el tema. Tenim aquí les normatives, perquè us les pugueu consultar i les pugueu descarregar sempre que vulgueu. I teniu aquí les accions de formació previstes, o sigui, una part del pla encara està per fer, com veureu, i s'aniran incorporant més coses. També s'estan fent moltes activitats i moltes sessions per l'administració local. Perdoneu, però algú... Bé, a l'altra part, que és la que us vull ensenyar, d'accions realitzades... Vaja... El GenCat no respon. Com està el GenCat, avui? Està cansat i és divendres. Bé. Sembla que no respon, Avui estem mandrosos, GenCat. Bueno, si aconseguim que s'obri, veureu que en les accions de formació realitzades, en algunes, aquí veureu tot el que hem fet, però el que és interessant per vosaltres és que en algunes hi ha la documentació de la jornada i a la documentació de la jornada hi trobareu, no en totes, però en moltes, hi trobareu els vídeos de la sessió. Veieu? En moltes hi trobareu vídeos de la sessió. Aquesta sessió d'avui es grava, i aprofito això per saludar totes les persones que ens estan veient en directe per streaming. Aquesta sessió la tindrem gravada i la tindrem penjada aquí en aquest espai. A part d'aquest espai tenim, doncs, com veieu, altres sessions i... Bueno, perdó. I tenim molts vídeos i molts materials que jo penso que us poden ser d'ajut. Tenim altres jornades, podeu veure també una ponència de la Laura, que ara la presentaré. Bueno, el GenCat avui no està fixat. Bé, us ho deia perquè això pot ser un element d'ajuda que us pot anar bé en algun moment determinat. En algun moment determinat que vosaltres vulgueu consultar qualsevol cosa o vulgueu revisar algun dels conceptes que avui hem treballat. També heu de saber que el dia 22 farem una jornada oberta a tothom, a totes les categories, a tot tipus de personal de la Generalitat, i en aquesta jornada es treballaran els aspectes una mica més de manera més bàsica, però que també es gravarà i també es retransmetrà en streaming. Per tant, si vosaltres teniu equips fora de Barcelona, en diferència o el que sigui, seria bo que els avisessiu que aquesta sessió del dia 22 estarà oberta a tothom, també quedarà gravada, i el que es pretén amb totes aquestes coses és que hi hagi el màxim de persones informades. L'escola seguirà amb aquest pla i suposo que l'any vinent també seguirem, farem accions més específiques per col·lectius més específics, però seguirem amb aquest pla. I esperem també que els departaments, avui Governació també té una sessió, els departaments també feu sessions específiques si voleu. L'escola us pot ajudar a buscar ponents, l'escola us pot ajudar a muntar aquestes sessions, però també seria bo que en el si dels departaments i molt específicament amb les competències treballéssim el tema de la transparència. Bé, aquí veiem.